La Segarra, amb 721 quilòmetres quadrats i 17.407 habitants, és una terra aspra, articulada per les valls del riu d'Ondara, del Llobregós i del Sió. És un paisatge de secà. El Llobregós cohesiona la part més septentrional de la comarca. El monestir benedictí de Cellers, el castell termenat de Claret, la torre emmerletada de Vallferosa, la més alta de l'època medieval, el santuari de la Mare de Déu de l'Aguda, Torà, cap d'una de les batllies del Ducat de Cardona, el castell de Lloberola o la vila de Sanaüja, sota la jurisdicció del bisbe d'Urgell fins al segle passat. En paraules de Vidal Vidal, la Segarra és com la vida, o com la mort. Tothom intenta definir-la, tothom s'esforça per desentrellar el seu ocult misteri, però ningú és capaç, al capdavall, de fixar-ne una descripció total, una explicació convincent del seu enigma. Guissona presideix la Gran Plana. Amb les arrels a la ciutat romana d'Iesso, recuperada pels arqueòlegs, es va envigorir sota la jurisdicció del bisbe d'Urgell a partir del segle XI. Actualment és un important centre agropecuari. Jordi Pàmies va descriure aquesta terra en el poema següent. Angle del vent, turons suaus, entre codines timó fregant, carena incerta i carrerans per on s'enfila l'últim ramat, feixes antigues, amples bancals, claps de garriga, terra del blat. Vidal Vidal descriu Montcortès de Segarra i l'Aranyó, on va néixer Manuel de Pedrolo, com menhirs, com gegants de pedra que s'esguarden fit a fit.
La capital de la comarca, Cervera, quan era la sisena població més important, va reunir les Corts Generals, origen l'any 1359 de la Generalitat de Catalunya. Entre 1718 i 1842 va ser seu de l'única universitat catalana en un imponent edifici neoclàssic. Coneguda per les representacions de la Passió i pels acalarres, conserva carrerons abocadors i l'església de Santa Maria, a la qual s'adreça Ramon Turull. Grisa poncella, gòtica i vella, en l'antic cor de la ciutat. En la torre de les hores, ets la senyera del temps. Ets un far a la distància, estrella per a la gent. El riu d'Ondara ha donat vida a la part meridional de la comarca amb nuclis de traçat medieval característic. La primera presència templera a Catalunya el 1130, a Granyena. La canònica del segle XII de Sant Pere dels Arquells. O la batalla de Rubinat, en què l'exèrcit de Joan II va vèncer el de la Generalitat. A les terres més orientals de la comarca s'hi poden visitar castells del segle XI i viles emmurallades com un falcó murallat. El convent mercedari anomenat l'Escorial de la Segarra, centre de devoció a Sant Ramon Nonat. O la torre i l'església de Santa Maria d'Iborra, on hi hauria hagut el miracle del Sant Dubte.